La vicepresidenta del Consell i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, s'ha reunit amb el director general de Save the Children Espanya, Andrés Conde, en la qual han abordat les polítiques autonòmiques relatives a la infància i l'adolescència, com el model d'acolliment residencial i familiar de protecció infantil de la Conselleria. Moltes de les normes que hem pogut posar en marxa o que estan en fase ara mateixa de tramitació tenen també les seues aportacions i tenen la seva firma i aquesta mirada sobre la protecció a la infància i a l'adolescència, i per tant, aquest és el primer punt que vull destacar, no? La gran implicació que Save the Children ha tingut en l'elaboració de tota la normativa que està canviant completament el panorama de les lleis i de les normatives sobre xiquets, xiquetes i adolescents. Un altre dels punts abordats ha sigut la dels migrants menors no acompanyats. En aquest aspecte, Oltra ha defensat la necessitat que l'Estat espanyol modifiqui el sistema d'acolliment i protecció perquè aquest fenomen migratori ha de tractar-se com una qüestió d'Estat.